La situació del català a la Catalunya del Nord, vull dir, és una cosa que, bé, com diria, evoluciona de mica en mica i a poc, i no tan ràpidament que nosaltres voldríem, però fent tot el que cal perquè les coses avancin més de pressa. No? Després també hi ha coses positives que s'han fetes en aquest país, que són l'ensenyament del català amb les escoles, que sigui la Bressol, Arels, les ràdios també, la ràdio, perquè no n'hi ha tantes, en tenint una de bona qualitat, doncs farem tot el possible per mantenir-la. Això sí, farem tot el possible perquè l'ensenyament no sigui perjudicat. Ara, amb menys, intentarem fer millor. Aquest any seria d'uns $500.000. Pel que fa a les subvencions atorgades a les associacions de la Catalunya del Nord, seguirem ajudar-les, les ajudarem, però de moment no sabem amb quins recursos. Per això hem d'esperar que sigui votat el pressupost general de la Generalitat. Nosaltres estem convençuts que el corredor mediterrani pel transport de mercaderia representa una real oportunitat per a la Catalunya del Nord, una real oportunitat de desenvolupament econòmic. I doncs nosaltres aquí estem determinats a promoure i facilitar la implantació de les empreses sud-catalanes en col·laboracions amb empreses de Catalunya del Nord.